benvinguts a la tercera classe de català. Avui veurem l'abecedari català i els principals sons de cada lletra de l'abecedari, d'acord? Comencem, doncs. A. Amb la A tenim dos sons. D'una banda tenim la A tònica, en paraules com llapis, buscar, i la A àtona. Per exemple, dia, casa, d'acord? En el vídeo anterior podreu veure els diferents sons que tenen les vocals catalanes. B. Amb la B tenim diversos sons, però la majoria són molt semblants i sonen així. B, B, d'acord? Per exemple, boca, buscar, àrab. La C. Amb la C tenim dos sons principals, d'acord? D'una banda tenim el so S, S, per exemple, cent, cintura, i d'altra banda tenim el so K, per exemple, casa, cosa. D, dit, dúctil. E. Tenim tres sons amb la E. El so de la E oberta, saber, la E tancada, paper, i el de la E com a vocal neutra. Cases, d'acord? E, E, E. F. Sempre sona igual. Ficar, forat. G. Amb la G tenim dos sons principals. D'una banda tenim el so J, per exemple, girafa, geòleg, i també tenim el so G, per exemple, en paraules com gat, gos, guspira. La H. La H és muda en català, no sona. La trobem en paraules com, per exemple, Holanda, horrorós. La I. La I la trobem en paraules com petit, savi, sempre sona I. J. La J sempre sona J. Per exemple, jaqueta, jugar, joc. K. La K és una lletra que en català no la trobem en paraules pròpiament catalanes, sinó que la trobem en mots que provenen d'altres llengües. Per exemple, vodka. L. La L sempre sona L i la trobem en paraules com canal, leda. M. La M té un únic so que fa i la trobem en paraules com mà, enciam, camma. El so de la N és present en paraules com núvol, govern, quin. O. La O pot sonar de tres formes diferents, com hem vist en la lliçó anterior. Tenim la O oberta, que sona O, per exemple, roca. La O tancada també tenim, que sona O, per exemple, senyor. I, finalment, tenim la O que sona com una U en paraules com canto, del verb cantar. Jo canto. P. El so de la P el trobem en mots com capa, serp, plorar. Q. La Q sona com una K o una C i sona així, k, d'acord? La trobem en mots com quatre, quota. R. Amb la R tenim dos sons principals. D'una banda tenim la R simple, que és la que sona, diguéssim, més dèbil, i sona R, sí? En paraules com paret, braç. I també tenim, d'altra banda, el so d'R vibrant, que sona R. És un so
típic també del català i del castellà i potser us costa una miqueta més de fer, d'acord? El so d'R vibrant el trobem en paraules com enrabiat, ric, S. Amb la S tenim dos sons principals. El de la S sorda, en paraules com sobre, cansat, gos. El so és S i no hi ha una vibració de les cordes vocals. I d'altra banda tenim el so de la S sonora, on sí que hi ha vibració de les cordes vocals, perquè sona Z, i el trobem en paraules com casa, crisi, té, pati, tassa, 3, multa, udol, B baixa. La B baixa sona exactament igual que la B en català i és present en mots com vi, violí. B doble. La B doble, com la K, no apareix genuïnament en paraules catalanes, sinó que són mots d'altres llengües. Sí? Per exemple, western, en català la pronunciem com una U, X. Amb la X tenim tres sons principals, d'acord? Tenim el so x, per exemple, xocolata, xiu-xiuejar, el so x, que seria el so de paraules com oxigen, taxi, i el so gz, d'acord? En paraules com examen, èxit. Y, una altra vegada, és una lletra que no apareix en paraules catalanes, sinó que són paraules importades d'altres llengües. Per exemple, whisky, York. I per últim, la Z. La Z sona com una S sonora, Z, i la trobem en mots com zero, esmorzar. Molt bé, doncs ja hem vist les 26 lletres de l'abecedari i també hem de veure dos signes que en català són bastant freqüents i que cal saber pronunciar. Tenim d'una banda la C trencada, que sona com una S sorda, i apareix en paraules com cançó, Llorenç, feliç. I d'altra banda tenim la L geminada, que sona com una L i apareix en paraules com novel·la, col·legi. A més d'aquests dos signes, que són típics del català, també trobem dígrafs, que són combinacions de dues lletres que es pronuncien com un sol so, d'acord? Els més importants en la llengua catalana són els següents. La doble L. La doble L sona I, per exemple, llaurar, lliure, enlluernador. La doble R. La doble R sona com una R vibrant, rrr. És un dígraf que el trobem entremig de dues vocals, d'acord? En paraules com arribar, horrorós, sí? És el so rrr. La doble S. La doble S sona s i és un dígraf que el trobem sempre entre dues vocals. Per exemple, massa, assegurar. El dígraf m, que està compost per una N i una Y. En castellà representaríem aquest so amb la lletra ñ, d'acord? El trobem en paraules com pinya, enyorar. QU. Aquest dígraf sona com la K, és a dir, k, sí? I sempre va seguit d'una E o una I, d'acord? Per exemple, Miquel, aquí. GU. El so d'aquest dígraf és G i sempre va seguit d'una E o una I, d'acord? Per exemple, guerra, guitarra.
I finalment el dígraf IX, que sona com la X de xocolata, i el trobem en paraules com baixar, biaix, baix... Doncs això és tot el que havíem de veure avui. Espero que us hagi servit. Si teniu dubtes, doncs sempre podeu pausar el vídeo i tornar a escoltar la pronunciació, d'acord? I res, ens veiem en un pròxim vídeo. Sí? Moltes gràcies, a reveure!